22a edició de la Mediterrània International Cup, la cerimònia d'inauguració. One of the largest football events in the whole world, and I'm really glad to be able to be a part of this. Me siento increíble. Esto es una experiencia increíble estar acá. Gracias a mis padres porque me han dado la oportunidad de estar acá. Es un sueño, ¿verdad? Jugar en el MIG y podemos ver si podemos ganar y eso. The organizers has been great, and the boys are enjoying, which is the most important. C'est un bon tournoi. Il y a des bonnes équipes. Ça va être un bon challenge pour nous et bon, me sens très bien parce que c'est une bonne aventure. Venim amb ambició de guanyar. 自分たちのサッカーを海外に知り合わせるってところができた。Impresionante viajar a otro continente y estar viendo a tu hijo jugar. O sea, es una impresión muy, muy padre. Es una experiencia padrísima. Està molt bé que vinguin equips de fora per veure altres maneres d'entendre el futbol. I'm from Japan. Japan. USA. México. Con Brasil. Som de Cornellà. De Puerto Rico. París. Arigato. El MIC Integre és un aparador molt bo que fa jugar a moltes persones amb diversitat funcional. Trobo que hi ha molta gent amb discapacitat que pot competir molt bé.